Benvingudes i benvinguts al programa número 48. 48 programes que hem fet i no ha vingut el president, però, bueno, avui tindrem a la seva mà dreta, per així dir-ho, a la CEO. Comencem saludant. Guillem, bones. Bona nit a tothom. Rafa Sin, bones. Ei, hola, bona nit. I si volem, com la tenim per aquí, la passem ja amb nosaltres i podem començar. Això que va aquí, molt bé. Ui, què passa? Com queden els comentaris per sobre aquesta silueta d'aquest jugador? Com queden els comentaris, Hem canviat el fondo? Espera que ha marxat. Sí. Quan hem canviat el fondo? Estefi, aquí. Hola. Bones. Hola. Em veieu? No, has d'activar la càmera. Espera. Sí, jo així de mentre vaig fent aquí també. Ara sí. Molt rookie, amb això no en tenia ni idea. Hòstia, una directora de màrqueting rookie amb això? Al Discord no el toco, aquest tema. No? Primer de tot, Estefi, enhorabona per aquest nou càrrec de directora general del Bàsquet Girona. Moltes gràcies. Suposo que tu que has vist gairebé des dels inicis anar creixent aquest club, deu fer molta il·lusió, no?, estar en aquest moment i tinguent el càrrec que tens en aquests moments? Doncs sí, la veritat és que sí, que fa molta il·lusió perquè, sobretot fa molta il·lusió veure on estem ara, no?, des d'on vam començar i on estem ara, que al final només tenim 9 anys i realment és molt poc. Llavors, estar en un projecte i haver passat des de l'inici, haver fet petites cosetes i poder estar aquí ara amb aquest càrrec, la veritat és que sí, que estic supercontenta, sí. Perquè, a més, això, vas entrar el 2016? Sí, oficialment sí. Què vol dir oficialment, això? Doncs que jo vaig conèixer en Marc el 2014 durant el Mundial, que ell estava... sabeu que es va fer el Mundial aquí i jo estava treballant en una agència de màrqueting i allà el vaig conèixer i en aquell moment ell amb en Xus, amb en Formento, amb en Marc Pena estaven fundant el club. Perdoneu que tinc un visitant aquí, un animal aquí que em visita, estaven fundant el club i ell em va comentar això, que tenien la idea de fundar un club a Girona. Ja com veu veure, que ho vaig a l'entrevista del diari de Girona i tu, Guillem, ho vas tuitejar, crec. Em va sentir l'accent en aquell moment, em va dir, hosti, tu ets de Girona, no? I jo li vaig dir, sí, soc de Girona, no sé com ho has notat, més concretament de Besalú. I em va explicar això, que estàvem fundant el club i tal, i en aquell moment ja vaig començar a parlar amb ell de coses que es podien fer, d'idees, i vam començar una mica a parlar del futur del club, però jo oficialment no hi estava treballant, estava a l'agència, després ell a través de l'agència també va venir, vam fer algunes cosetes allà pel club, per ell directament, i és el 2016 quan oficialment ja m'incorporo a treballar amb ell i a fer petites cosetes amb el club. En aquell moment, clar, hi havia 5 equips, vull dir, realment era molt petit i ja no fèiem gaire res en aquell moment, a nivell de màrqueting. Ja, però és que vaig retuitejar això perquè això em sembla ja una part important de la nostra història. És a dir, tu ets llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques, però el fet diferencial que et va fer entre totes les altres persones o candidats que podia tenir Marc Gasol va ser l'accent. Va ser un dels motius. Ell en aquell moment tampoc estava buscant algú, activament. Simplement ell estava començant a sondejar una mica el terreny, tenia molt clar la part esportiva, que hi havia d'haver-hi una part de màrqueting i comunicació, evidentment, però tampoc estava buscant algú activament. Sí que, clar, jo estava allà a la concentració de la selecció i jo portava tota la que era la compta de Danone i de CaixaBank en aquell moment, amb tots els temes de màrqueting, patrocini i tot el que envolta. Evidentment estava relacionada en aquest món i em va sentir parlar allà amb el meu castellà de Besalú i clar, i va dir, hòstia, tu d'aquí no ets, de Madrid no ets i de Barcelona tampoc ets. I de Càceres tampoc. No, exacte.
I arrel d'això vam començar a interactuar. També ell és una persona molt inquieta amb tots aquests temes de comunicació i màrqueting, ja ho sabeu, i llavors estava molt interessat en les activacions que fèiem i una mica això una cosa va portar a l'altra. Però sí, l'accent va ser la clau de dir, hòstia, tu no ets d'aquí, no? Va ser... Bueno, al final és una cosa diferencial que et va fer que Marc Gasol es fixés i dir, ostres, aquest accent. Sí, perquè després, i quan aterres el 2016 ja en bàsquet Girona, no sé si al 100% o gairebé, què és el que et trobes al bàsquet Girona? És a dir, què recordes d'aquells primers dies o primers moments? Sí, jo en aquell moment, el 2016, la part del bàsquet Girona era una petita part que m'ocupava el meu temps perquè, evidentment, en Marc també estava allà a Memphis, vull dir, un moment d'auge molt gran i tenia moltes accions a fer. I jo estava més amb els temes seus de comunicació, màrqueting, una mica PR, tot el que fèiem de premsa i tot això. I el club sí que l'Àlex em va acollir, me'n recordo, em va explicar tot aquest temps, tot el que havien estat creant i em va presentar a la gent. Recordo el moment de conèixer en Marc Pena i en Xus allà a Montfalgàs. I hi havia una persona que ja portava els temes de xarxes socials i una mica això, que es deia Sergi Casademont, que després van a treballar al Barça. I una mica coordinar amb ell les accions que podíem fer, petites accions, perquè en aquell moment, clar, al tenir tan poca gent i començar, doncs era una mica difícil. I aquí, a partir d'aquí ja plantejar el que volíem fer de cares a un futur. Me'n recordo que vam començar el tema de l'anglès, a plantejar el tema de l'anglès, que l'hem anat introduint, diferents accions que podíem fer creuades amb altres clubs, mica en mica, no? Però encara era una cosa molt petitona. Però clar, després, ja ho sabeu, o sigui, la història no us l'haig d'explicar, ja sabeu com ha anat. Sí, però a mi és el que em passa, és a dir, que sé la història del bàsquet Girona, però em falten molts punts dels inicis. Per això és el que em passa, és a dir, tu entres a l'octubre del 2016, més o menys. Oficial. Aquí Sí, ja ho he vist, que has mirat el LinkedIn allà. Hombre! I després veig que al gener del 2017, és a dir, 3 mesos després, ja marxes. És a dir, ja fas un viatge cap a Memphis, suposo, per començar a parlar amb el senyor president de coses a fer, entenc, no? Sí, ara no recordo si era el febrer o el gener, però sí, vaig anar... Gener, Estefi, gener. Vale, gràcies. Vaig anar a Memphis la primera vegada, vaig anar amb l'Àlex. Recordo que teníem moltes coses, però plantejades per en Marc en si. Teníem un rodatge, teníem accions en premsa allà i bàsicament en aquell moment la part més central eren temes de Marc. No? Marc Gasol Team, no? És a dir, en lloc de bàsquet Girona? Era Marc com a jugador, saps? Llavors, evidentment que amb l'Àlex, amb Marc, parlem de coses de club i aprofitem el ser allà per fer reunions de club i de plantejar futurs i de cap on volíem anar, no? I sí que ho comencem a fer, però ara no recordo el gener que vam parlar exactament, perquè jo al cap de poc hi vaig tornar a anar. Sí que recordo molt el viatge a Toronto que vaig fer, que en Marc feia com una setmana que l'havien fitxat o havien fet el trade allà, i allà sí que recordo parlar molt del futur del club, perquè allà en aquell moment ja teníem primer equip i llavors vam dir, hòstia, hem de fer un pla estratègic realment de cap on volem anar, any per any, amb què volem assolir, quants equips volem tenir, inclús, si hem d'arribar més endavant, quan plantegem arribar a l'ACB o a l'EPOR o on sigui. T'asseguro que tan ràpid no ho plantejàvem tot, ja t'ho asseguro. Vale, perquè aquest pla entenc que no es va complir ni el més optimista de vosaltres. No, amb tema primer equip, no. Amb tema de base, sí que més o menys hem anat seguint una mica el que volíem assolir, introduir els equips femenins, perquè sabeu que vam començar només amb masculins, perquè femení ja existia projectes molt potents que ho estaven fent i nosaltres hem sigut una mica cautelosos amb això, però sí que era una cosa que volíem tenir, no? Volíem unir forces i tenir-ho, i això sí que ho hem anat fent. El tema d'abonats, més o menys hem anat seguint el pla, però clar, al pujar a l'ACB se'ns ha disparat el doble del que ens podíem arribar a imaginar, no per sort, vull dir que la resposta ha sigut molt bona, ja ho sabeu, no? Vull dir que el pla estratègic de Toronto ha anat un pèl més ràpid del que segurament voldríem, però més o menys
les idees clares ja les teníem en aquell moment. També els temes de sostenibilitat, teníem molt clar el que volíem anar fent cada any, el tema amb entitats, quantes en volíem tenir. Vull dir, això sí que ja ho vam anar fent. Això recordo aquest viatge que és veritat que en Marc tenia un rodatge, no sé si era en una revista, teníem una cosa també amb el club d'allà. Bé, hi havia diverses coses, però vam aprofitar aquells dies per parlar molt de pla estratègic del club. Però aquest tema pla estratègic va més ràpid del que penseu, del que penseu des de la direcció i des dels abonats. El que ens ha passat amb el bàsquet Girona és que de moment anem d'èxit amb èxit. S'ha parlat de com s'afrontarà quan vinguin decepcions? Ho dic perquè el club està preparat, perquè és que cada any celebrem alguna cosa. Bueno, perquè també venim d'un parell d'anys així molt heavy, que ens han passat coses molt bèsties i que també, al final, ha passat tots aquests darrers 2 anys. Sí, que sembla que n'hagin passat 5, però en realitat han sigut aquests 2 anys. O sigui, la meva sensació si penso en la Final Four, sembla que faci 4 anys de la Final Four, o sigui, i no fa ni un any. Llavors, sí, evidentment que parlem, escolta, no tot sempre anirà bé, no? De fet, hem estat a punt allà, aviam què passava aquest any amb la permanència, vull dir que són moments, però bueno, tot s'afronta, hi ha plans B, això sí que es parla i es treballa. També et diré que ara estem en un moment que segurament hem de tenir aquesta sostenibilitat i aquesta estabilitat, no podem estar tot el dia creixent i que ens passin coses perquè al final no podrem assumir-ho tot. Llavors hem de ser una mica realistes i dir, escolta, estem aquí, estem en un moment molt bo i molt dolç, anem a mantenir això tan bo que tenim, no? I això no vol dir parar de fer coses, però anem a millorar una mica el que ja tenim fins ara, no? En temes de, no sé, dia de partit, doncs fem moltes activacions, anem a mirar de donar-li un punt més. Tema abonats, doncs tenim els 3 bars, no sé què, anem a mirar l'any que ve, que estem treballant, per exemple, fer el click and collect, no? Que seria des del seient... Pel mòbil? Sí, tu demanes, fas una comanda al bar i llavors tens un lloc per anar-la a recollir, no? Petites cosetes... Sí, això està bé perquè molta gent arriba tard al partit a la mitja part per les cues del bar. Clar. I això, perdoneu, el gat, tu. No, home, no. Doncs això, o sigui, intentar fer petites millores amb coses que ja tenim, perquè és que si al final no és realista, sinó necessites estar una estabilitat amb el que ja tenim. És igual com els equips de base, no? Si ens posem a mirar, ostres, i tant que ens encantaria tenir-ne més, però no hi ha instal·lacions a Girona, ja sabeu que hi ha una mancança molt gran d'instal·lacions, i tampoc podem assumir-ho tot amb entrenadors, vull dir, al final Girona com a demarcació dona pel que dona. Llavors hem de trobar un punt d'equilibri amb tot i estem aquí. Perquè saps què va passar fa 3 anys? Avui és aniversari que va passar una efemèride del bàsquet Girona de fa 3 anys. Que m'enganxes que no en tinc ni idea. Què va passar? Vam celebrar la rua virtual de l'ascens a l'Eport. No sabia que era just aquest dia. Està molt bé que tinguis aquestes efemèrides apuntades. Però és que és el que dic, ascens a l'Eport. Sí. Me'n recordo de la rua i de la preparació de la... La rua virtual. Sí. Divertida. Me'n recordo. Malauradament va haver de ser tot virtual en aquell moment, però bueno, va ser xulo. Va ser al final, dintre de tot el que va passar, va ser un moment molt xulo, la veritat. Encara guardo la gorra, jo, la tinc per aquí, no sé on, però encara la tinc, de Somor. Perquè tot aquest temps que has estat directora de màrqueting, quina ha estat la campanya que t'ha impactat més, que t'ha agradat més fer? Que m'ha agradat més fer? Ostres, aviam... Bueno, el volem petar-ho, és que com que ho vam petar, segurament ha sigut una campanya molt xula, no? És que ens va anar tot molt rodó, les coses com siguin. O sigui, volíem petar-ho, vam seguir amb la cançó aquella que ens va anar de conya amb el volem petar-ho, ens donen la Final Four quasi perquè no van tenir més remei de donar-nos-la i tot va ser com un colofó. Llavors la campanya aquesta segurament ha sigut una molt especial per tot el que ha comportat pel primer equip. També el Creixem Junts, el Preparat-ho, recordo l'inici de dir, bueno, com ho fem per motivar la gent, perquè al final estàvem a l'Eplat en aquell moment, perquè coneguin el projecte, vam fer l'eslògan aquest Creixem Junts, que aquest any ara ja no creixem, ara ens estabilitzem, no? També recordo pensar moltes idees i intentar ser creatius perquè, evidentment,
sempre ens agrada dir, no?, que no som només un primer equip, perquè tothom aquest any es queda, ostres, l'ACB, tot el de l'ACB. No hi ha, però és que a la base hem passat amb 250 nens més. Llavors, això, la feina, l'ACB ens en dona molta, però tot l'altre ens en dona moltíssima, també. I també és molt xulo això, el preparar tot el que és de la base per anar creixent, no? És molt engrescador i veure tantes famílies, tants de nens que porten l'equipació. Jo ara ja arribo a un punt que passejo per Fontejau i jo no em conec tots els nens, és impossible que em conegui tots els nens. Intento saber més o menys allà l'edat que poden ser, però és molt xulo també haver treballat tot això, no? No, perquè a veure, això passa, és a dir, qualsevol partit que jugui, sigui contra l'equip que sigui, jo Fontejau cada dia el veig més vermell. Sí. És a dir, que la gent està portant l'equipació, les samarretes i tot, i que a Fontejau no s'havia vist mai tan vermell com ara. Segurament això és el que fa més il·lusió. Mira, jo soc de Besalú, però he vist que Sant Cugat. I el dia que em van agradar més vaig anar a deixar els nens a l'escola, l'any passat era, i vaig veure un nen amb una sudadera del Bàsquet Girona. I vaig al·lucinar. O sigui, Sant Cugat, al col·le, un nen amb la sudadera... I no eren els teus, No eren els meus, que ja hi anaven, també, però no eren els meus. Estic parlant que érem l'Epor en aquell moment, també. Això vaig dir, ojo, que estem fent alguna cosa molt potent, no? I ara ja, clar, vas per Girona i et trobes tota la gent i vas, saps? Ostres, és alguna cosa molt emocionant, la veritat, és molt xulo. Amb això, espera, un segon. Quin és el lloc més random on, perquè us surt, no? Si es compren dels Estats Units, de no sé què, el lloc més random? El país més així? Random. Que hagin demanat alguna de metge? No, Estats Units, Argentina també, evidentment. Ara no t'ho sé dir exactament, però sobretot de països d'on vinguin alguns jugadors i Estats Units. Ja abans teníem moltes visites a la web, descàrregues i tot això d'Estats Units, però per un tema de marc, sobretot, i ara, evidentment, hem tingut compres d'allà. I tenim, bueno, no sé si ho sabeu, va venir un noi de Memphis, ha vingut 3 vegades a veure a Fontejau, a veure partits. Va venir 2 vegades l'any passat, un noi que es diu Tennessee Shark, va venir l'any passat una vegada en un partit de l'Eport, va venir a la Final Four i ha vingut ara, precisament crec que va venir el dia del Betis, si no recordo malament. Vull dir, no va venir un partit. Gasolitis, no? Sí. Jo crec que el lloc més random deu ser Tortosa, no? Segurament. Tenim un bon reguitzell de persones de Tortosa, per sort, que ens segueixen. Perquè ara per xarxes socials està sortint que bueno, hi ha rumors de renovacions, no renovacions, i una de les que diuen és que s'està plantejant esportivament la renovació de Marc Gasol, de Jaume Sorolla. Confonc els pivots ja, que són... Els veig tan iguals ja. I s'està parlant de la renovació esportiva de Jaume Sorolla, però jo quan ho vaig veure dic, segur que màrqueting també està apretant pel sorollòmetre, no? Home, ara que ja ho tenim preparat, no? Tant per tant que es quedi. De qui va ser l'idea? Qui va ser Mira, nosaltres... És que ara no recordo exactament. Jo diria que va ser d'en David, que és la persona responsable de continguts, però tampoc t'ho sé dir al 100%, no em vull equivocar. Nosaltres sempre el dilluns fem una reunió de l'equip de màrqueting en si i després a la tarda de totes les àrees. És a dir, una reunió que tothom explica, no? Des d'en Xus a la base, en Jordi Pla primer equip, en Pau amb ticketing, cadascú explica novetats de la seva àrea. Però al matí ens reunim per parlar de temes de màrqueting. I tenim una planificació feta de tots els continguts que hem de fer al llarg de la temporada, però evidentment van passant coses que et fan canviar, no? Una mica, ostres, ara notem l'ànim una mica baix, doncs anem a posar això o pujar l'altre. I el dia de partit ens encanta provar coses, o sigui, ens encanta. Al final creiem que és un moment molt bo, hem fet ja moltes coses, venim de fer moltes coses i n'hem de provar de noves. I com que ara actualment encara tenim un videomarcador bastant antic, que ens ha d'arribar al nou, no es pot interactuar en directe. Llavors, bueno, tenim una mica de limitacions. I vam dir, ostres, podríem provar això del soroll, no?, que estan fent a molts llocs i que és algo xulo, i de sorollàmetre. Va sortir com una mica allà, així la idea. Senyora Batlle, ha dit nou videomarcador. Sí. Però l'Ajuntament no posa pantalles? Són 2 pantalles. Sí, no és el videomarcador del mig, Vale. Pantalles? No, sí, no, ojalà, però no. És que veia el del Joventut de Badalona aquí a Girona. No, ojalà.
Però no. Estem mirant, nosaltres, aviam com podem completar, però no és fàcil ni ràpid i és molt costós, molt exageradament costós. Llavors, no és una prioritat 100%, però sí que és veritat que hem de complir lo de les pantalles. Això és normativa. Llavors, han de ser-hi, en teoria, al setembre ja hi haurien de ser. Esperem que arribin. Però són 2 pantalles, però que també es pot fer, directes, es poden fer 1000 històries allà, Seran com les del Manresa, perquè us en feu l'idea, però d'una altra marca. O sigui, estaran col·locades allà on hi ha els marcadors i és allò, pantalla que podem posar el nom, les faltes, el de veritat, diguem-ne. I a més fer directes i interactuar, que és que ens donarà molt de joc. Si ens inventem coses sense això, doncs imagineu-vos amb això el que ens podem inventar. És a dir, a màrqueting se us queda molt petit el pavelló, no? Se'ns queda en tema d'això, en tema d'aquests temes, Sí. Per exemple, quan vam anar a Saragossa, el que vam veure a Saragossa, poder fer Girona, això seria... Amb el de les llums. Espectacular. Les llums. Quan apagaven i... Et dona un joc brutal, el de les llums. És molt heavy. I a més és un tema també de sostenibilitat. Són llums que gasten molt menys que el que hi ha actualment a Fontejau. Al final té 30 anys. I llavors allò quan s'apaga i es torna a obrir tarda 11 minuts. 11 minuts calculats, perquè ja ho hem provat, això, si ho podíem fer-ho. És impossible fer-ho, el de Saragossa, vaja. A part que la il·luminació tampoc és prou... O sigui, de moment és suficient per tele, però si ens anéssim a posar puristes es necessita més il·luminació. Si us fixeu amb els partits, els que fem a Fontejau o el del Madrid, la llum que es veu es nota. És diferent. Sí, es nota. Però això, apagues el llum 11 minuts i li dius a l'àrbitre, oye, en 11 minutos lo tienes. Sí. Però està tot tan calculat. Penseu que quan hem de fer un homenatge, s'han de demanar permisos, és 1 minut i mig, no et pots passar, si et passes ja tens avisos, vull dir que és normal, al final ells van sincronitzats amb la tele, són moltes coses. I està pensat, no és com NBA, que NBA al final qui mana és el que paga. I si el temps m'haurà de durar més o el que sigui, dura més perquè dura més. Aquí de moment no estem preparats per això encara. Perquè parlàvem abans de l'entrevista al Diari de Girona que vas fer i parlàveu també del tema de la conversió a un SAT del club. Sí. Vas comentar que, ho teniu sobre la taula però que no s'havia encara fet res. En aquest cas, es vol tenir en compte en algun moment l'entrada de petits i microaccionistes, com podrien ser els abonats del club, per tenir una part del bàsquet Girona? No hem arribat a aquest punt de detall del que seria una SAT. Sí que és una cosa que abans era obligatori, quan entraves a l'ACB, ara no és obligatori, però sí que ens permet obrir-nos molt més si som una societat anònima. Però no és un procés que diguis vull ser SAT i d'aquí 2 setmanes ho soc, és un procés d'1 any. Llavors ho hem de decidir aquest estiu, això sí, perquè s'ha de decidir al setembre i a partir d'aquí, si ho decidim que ho fem, ho treballarem i no sé si hi haurà micro o no n'hi haurà, no en tinc ni idea perquè no hem començat a treballar. El que sí que hem treballat i estem ja dintre del procés és el tema de que tot el que és base i cadira de rodes serà fundació, això sí. Vale. Per desvincular-ho de la part més professional, perquè al final el bàsquet Girona va néixer per un tema de base, no? Per fer créixer els nens i nenes de lo que és Girona i la demarcació, era l'objectiu principal. I això, amb un primer equip, o sigui, ho hem de separar, la part més social de la part més professional, perquè al final la finalitat no es perdi, no? I això t'ho permet fer una fundació. A més, que tenim tantes accions que fem amb entitats, amb escoles, amb no sé què, que al final necessitem agrupar-ho a algun lloc i ho fem a través d'això. Bueno, sigui legalment o jurídicament el que sigui el bàsquet Girona, transmeten al president que igualment té el nostre vot, Molt bé. Molt bé. Rafa, tema social que li volíem comentar a l'Estefi. Sí, anava a preguntar algunes coses, però vaja, més o menys ja... Enrotllo molt, no? No, al contrari. Està molt bé. Però que moltes ja les has contestat, perquè també et volia preguntar per això, per la implicació amb la societat. He vist a vegades que aneu a recollir papers per allà Fontejau i tal. Suposo que aquesta part és molt important pel club, el tema de la interacció amb l'entorn i tot això amb la ciutat. És bàsic, això. És important
Primer perquè hem de ser conscients, o sigui, com l'esport et permet ser un altaveu de moltes activitats i accions que es poden fer, no? Tenim la sort que és un altaveu i ser un exemple i això és el que intentem. També és una idea que ve del jefe, això, vull dir que ell ens ho va implementar des de l'inici i ens va dir hem de fer accions per la comunitat, ens devem a la comunitat. També perquè els jugadors quan venen sàpiguen on estan i sàpiguen l'entorn que tenen i què hi ha i el que s'està fent. Nosaltres també ens serveix per tenir una marca diferencial, o sigui, no som un club com n'hi ha tants d'altres, sinó som un club que, a més, tota aquesta part social és molt important i això t'ajuda a l'hora d'anar a buscar també col·laboradors però és que, a més, és real, vull dir, els jugadors saben, quan arriben, que cada setmana o cada 2 setmanes han d'anar amb una entitat, amb una escola o a fer una activitat. I estem implicant tot el club. La base també n'està fent, inclús l'oficina, vull dir, tothom està fent alguna activitat o altra, a part de tot el tema de sostenibilitat que dintre, que no és fàcil, però eliminar paper, eliminar plàstic, totes aquestes coses a dintre ja ho tenim molt en ment, o a l'hora de fer merxa intentar que sigui el més ecològic i no sé què, és una que forma part de l'ADN i que seguirem fent i que traurem una marca només exclusiva per això i que és algo que forma part del nostre ADN i que si no tampoc no seríem Bàsquet Girona si no hi hagués això, no? Queda molt bé dir, és que a més ho fem, vull dir que és algo que a vegades es diu molt però no es practica, no és que nosaltres tenim una persona que només es dedica a fer això. Sí, no, a més es veu a les xarxes quan, no sé, a mi m'ha xocat aquella de recollir papers del parc de Fontejau i tal, i veure els jugadors, no?, allà ajudant a recollir i tal. Vam recollir 85 quilos aquell dia, en 40 minuts. Seient de cotxe inclòs, no sé, molta merda. Allà al costat, no vam pas anar gaire lluny. Vull dir, allà on passeja els gossos en Josué. Sí, allà. Ja us vaig trobar tots, ja. Josué, esperem que no siguis tu, el culpable. No, jo recullo tot. No, allà també hi ha anat la base, també hi van anar els de l'EVA, vull dir, ho hem anat intentant anar fent una mica tots i, hi ha un senyor que té una entitat que es diu el Celebret, que és un senyor amb 2 o 3 persones més que l'ajuden i ens hem unit amb ell, o sigui, no hem inventat res nou, és una entitat que ja existeix, però tampoc té sentit que ens inventem coses. Si ja hi ha gent que ho fa, els anem a ajudar i els hi donem veu també, no? Sí, és una mica altaveu d'aquestes entitats. Per què has dit marca pròpia, marca Bàsquet Girona? És una marca que englobi tots els temes de sostenibilitat. Com teníem el compromís vermell, una mica això, però amb una marca, no sé si, per exemple, el Betis té el Forever Green, no sé si ho heu vist, que té una marca que es diu Forever Green, i tot el que fa en aquests temes de sostenibilitat. Ells estan molt avançats, però evidentment tenen un equip de futbol i us podeu imaginar tota la inversió que hi poden dedicar en fer aquestes accions. Doncs una mica la idea és aquesta, de tenir aquesta marca i tot vagi aquí englobat aquí. Una mica és això. Estan molt avançats però no tenen equip ACB. Això és veritat, això és veritat. Hòstia. Això és veritat. Ha sigut una mica d'orillo el tema, però sí. Mala llet, no? M'ho ha deixat així. Sí, és veritat, és veritat. Però bueno, amb això ho estan fent molt bé. L'altre no m'hi posaré. Hem parlat del creixement del club, que està creixent més del que ens esperem, o els que esperàvem. La llista d'espera d'abonats és de 1.300 encara? Ara, actualment, aquests dies amb renovacions ens ha crescut més, bastant més. Ja arribem, són 1.000 persones, però que amb una mitjana són 2.000 abonaments, més o menys. Gairebé 2.000 abonaments de llista d'espera. 2.000 abonaments per un carnet mig de 250 euros, mig milió d'euros. No es pot parlar amb l'Ajuntament ja d'una vegada que posi grades a dalt? Hem mirat, però tampoc per aquesta temporada, perquè, com us dic, a poc, però no és un tema fàcil perquè hi ha tot un tema de sortides d'emergència i de seguretat, llavors es pot créixer, però realment es pot créixer bastant poc. És a dir, no cobriríem les 2.000 persones, però ni molt menys.
però és una que s'està mirant, evidentment. Ja ens agradaria, no? Al final també són més ingressos i com més ple el pavelló també és més xulo. El dia que ve més gent, hi ha més ambient, normalment, vull dir que, bueno, és una que està bé, sí. El que passa que jo el miro i no sé per on es pot ampliar, la veritat. Sí, algun lloc d'agradaria que es pot fer, algun lloc. Però són realment poques, Realment molt. Parlant de pocs seients. Pocs seients. Jo crec que són uns 200 i pico, una cosa així, no són més. No són més. Clar, actualment teníem a la venda unes 600 entrades a la venda, perquè tota la resta és entre abonaments, el que tens de patrocinadors, el que li has de donar a l'equip rival, tot això, ens en anàvem unes 500-600 entrades, depèn del partit. Bueno, veurem. Poc a poc. Jo crec que també el primer més important és que hi hagi pavellons perquè pugui entrenar tothom, perquè ara estem en molts pavellons diferents entrenant i la base estic parlant, I primer s'ha de solventar. També dintre Fontejau hi ha diverses entitats. Nosaltres al final, cada vegada que despleguem la grada extensible vol dir que el Fontejau de bàsquet no pot entrenar perquè té una pista allà, aquella pista Lego que li diem nosaltres, que és la que es munta i es desmunta. Clar, cada vegada que nosaltres despleguem o tenim un entreno o porta tancada o el que sigui, ells no poden entrenar, llavors necessiten poder anar-ho fent en un altre espai i no hi ha més espais o es va a Sarrià, vull dir, es necessiten pavellons, és una que... I no només el bàsquet, vull dir, el patinatge també necessita, el hoquei també, al final s'han de combinar les hores, és complicat, hi ha una mancança gran a Girona. Perquè s'ha parlat de fer com l'arqueria, per exemple, de València? És una que ens agradaria, però de moment tampoc tenim... O sigui, s'ha de buscar molts recursos, són moltes coses i que en un futur, no et dic que no, però és una que evidentment sí que està allà sobre la taula. Però una alqueria no sé si seria la paraula, però sí que una que no sigui només d'anar a entrenar nosaltres, sinó que se li ha de donar més ús. Tenim algunes preguntes. Com? Sí. L'alqueria, esteu flipant o què? Però l'alqueria no volíem dir, volíem dir l'any passat, quan vam tornar a Alacant amb el Josué i l'Àlex, que vam parar a València a dinar i vam parar a veure l'alqueria i realment allò és espectacular. Sí. És espectacular. Sí. Potser no necessites allò tan gran, tampoc. No, jo crec que no. Però era per donar un exemple. Sí, la idea de pistes, no? Un lloc d'entrenament. Sí. No, és una que hem parlat, sí. Hi havia 11 pistes, vam comptar. Crec que més, no? Més? Crec que hi havia... Hòstia, no me'n recordo. Moltes eren. Sí, moltes. Perquè hi havia a fora, dins, la central... Bueno, la central... Tenen un gran mecenes a darrere que ajuda molt a l'esport valencià. No se li acaba la pasta en aquest tio. Aquesta filosofia té una fundació que només ajuda a l'esport valencià. Llavors tenen aquesta sort. Però bueno, la gasoleta amb 6 pistes passaríem, no? No sé jo. Abans d'acabar, que tinc 2 últims temes a tractar, hi ha alguna pregunta al xat o...? Sí, per Instagram ens han fet arribar una, diu, el club a hores d'ara és autosuficient sense en Marc Gasol al darrere? Aviam, ell fa una petita aportació, cada vegada té menys protagonisme i així volem que sigui. O sigui, ell no ha d'estar... Ell ajuda sobretot amb el tema de la base, que és el seu objectiu i per què ho va crear això, i cada vegada ha de ser menys i ha de créixer més per altres costats les aportacions. No és fàcil, O sigui, estem allà lluitant per tots costats perquè siguem al 100% sostenibles. Tenim la sort que amb abonaments, amb patrocinadors, hem crescut moltíssim i això hem tingut una resposta de la societat gironina molt potent, tant empresarial com en persones, molt potent. Necessitem també que ens vagin entrant també més empreses més petites amb el Club Empresa que ho hem anat creant aquest any, que ha arrencat, però poquet a poquet, i sabem que això anirà creixent. També les administracions estem esperant cap on va una mica la cosa ara que potser tenim consistori nou, no ho sabem.
Però bueno, no és fàcil, estem lluitant dia a dia i fent tots els tripijocs que podem perquè siguem el més sostenibles possible. Però per això que has anat comentant, entenc que heu rebutjat alguna oferta fins i tot de patrocini, no? D'empreses que no puguin seguir la mateixa línia que el Bàsquet Girona, no? Home, si hi ha algun rebutjat, segurament li hem trobat un altre lloc, potser, perquè, per exemple, tema del naming, no ens diguem X marca Bàsquet Girona o X marca Girona. I de moment no hi ha la intenció, i això sí que és més llaminer, perquè al final el naming està tot arreu, i això sí que ho hem rebutjat tenir-ho perquè ens volem dir Bàsquet Girona, no ens volem dir un altre nom. A dia d'avui pot canviar? Evidentment que pot canviar, però això sí que és una cosa que et fa que rebutgis certes coses, no? I altres que potser les hem hagut de redirigir cap a altres projectes o altres accions perquè segurament no encaixaven amb la filosofia de primer equip. També us diré, tenim uns objectius, uns valors molt clars. Si ve una marca que no compleix això, és difícil que hi puguem encabir-la dintre. Ara rebutjar, tampoc et diré, no tenim allà una cua a la porta que ens van trucant. Esperant, no? Això no hi és, però sí que hem reconduït algunes coses. Això sí que... Això que comentaves, me'n recordo la roda de premsa que es va fer amb la presentació de FIAC com a patrocinador, que em sembla, no sé si va ser algú de TV, no sé si va ser Ruirós o un d'aquests, que li va preguntar a en Marc, dient, Marc, el club es diu FIAC Girona o FIAC Bàsquet Girona? I ell va ser molt clar dient, no, el club es diu Bàsquet Girona, que va ser una de les preguntes que van sortir a la roda de premsa. Sí, és així, i això ho tenim claríssim, i això Marc ho ha dit des de l'inici i així ho mantenim. I també crec que al final la nostra marca és Girona, no? Llavors, és això la nostra idea de portar-ho al món i de moment seguirem amb això. Ja et dic, pot ser que canviï d'aquí un temps i us torni a estar aquí i em direu no vas dir que no sé què? Bueno, les coses poden canviar, mai se sap, no? Però inicialment nosaltres no hi ha aquesta idea de canviar. També tenim només 9 anys, llavors ens estem donant a conèixer. Si ens hi posem ara una marca, després una altra, després es canviant, és difícil. I a part d'això que un naming amb un club fa que les altres marques quedin una mica desvirtuades, no? I nosaltres, al final, tenim marques que fa molts anys que estan amb nosaltres. Molts, inclús alguna des d'EVA, vull dir que imagineu-vos, no? I totes són importants. Després aquí deia... Sí, digues. Acaba. No, anava a fer una conya, que només es canviarà el naming si l'Ajuntament de Besalú, per exemple, davant el patrocini ens diguem Besalú Girona. Això sí que ho faria, veus? Això sí. Però només això, Quan toqui, pregunteu-li si el seu pare era professor, perquè si així fos, aquí té un exalumne. Doncs sí, era professor. Sí. N'hi ha molts d'exalumnes seus per aquí que es troba al pavelló i tot això. Sí, el senyor Batlle, per tant, sí. Després, el primer any de l'Eport, amb el carnet, es va donar un pack de merchandising. Estaria bé regalar una bufanda per abonat. Fontejau seria encara més festa. Ja. Sí, ojalà, Ojalà que poguéssim regalar moltes coses. Jo crec que fem bastantes coses, però, bueno, també penseu que els preus, encara que els haguem pujat aquest any, són uns preus que dintre de tot són bastant raonables per tot el que hi ha i són preus que encara estem a la cua d'ACB amb això. Llavors, entenc, Estefi, sé que vol ser políticament correcta, però els abonaments són regalats. Bueno, no vull dir regalats, però... Estem pagant menys que el 2006, 2007 i 2008, època que el Bàsquet Girona, amb tot el tema que hi ha hagut d'increment de preus. Estem pagant menys ara. Ja. Bueno, el 2023. Sí, però això també teníem clar. Jo me'n recordo quan estàvem preparant l'any passat, estàvem a Final Four i estàvem assentats, amb Marc inclòs, preparant els preus dels abonaments de l'any següent. Opció l'Eport, opció ACB. Evidentment, havíem de plantejar totes les coses. I no podíem fer un canvi molt gran. El que necessitàvem és consolidar-nos. No podíem de cop passar a valdre 3 o 4 vegades més. Era impossible. Llavors, havia de ser conseqüent. I les pujades han de ser també conseqüents. Tampoc podem ser de cop moltíssim. Al final, tot el que tenim i tot el que hem aconseguit, tota la gent que ve
ostres, és una que ho hem d'anar mantinguent. Llavors, amb això, lligat amb lo de la bufanda, ojalà poguéssim anar regalant coses, però hem d'entendre que hem de trobar un equilibri en tot plegat. El dia de partit tirem una de marxandatge que no està escrit. Vull dir, si a algú no li ha tocat és una putada, però en tirem moltíssim. I, bueno, clar, segurament al moment de l'e-port també, no sé, podíem entrar dintre el preu això, bueno, no ho sé, no recordo ara per què ho han fet, també havíem d'enganxar la gent en aquell moment. Al final a l'e-port, si l'altre dia miràvem un vídeo que no era l'època Final Four, clar, veiem el pavelló buit, no hi havia ni grada extensible i allà on esteu els engaviats, tot això no hi havia ningú. Llavors, ostres, ens va impactar, perquè al final fa un any només d'això, saps? Bueno, poquet. Després estàvem parlant del videomarcador i tot això i demanaven que es fes el Kiss Cam a les pantalles i que si no es podria forrar el videomarcador central en 4 pantalles gegants. Bueno, ens encantaria. O sigui, ja et dic, hem estat mirant propostes perquè al final has de canviar només la pantalla, només. O sigui, l'estructura ja hi és. Llavors hauries de canviar la pantalla i el so. Sabeu que el so a vegades allà Fontejau o se sent massa alt, o se sent massa baix, o no se sent el micro, o ens passen 1000 coses. Llavors, hem de canviar les dues coses. Ho hem mirat, però és costós i bueno, estem mirant aviam si a través d'algun pacte amb algun partner podem assolir-ho, però no és algo ni ràpid ni fàcil i bueno, l'any passat vam baixar el videomarcador i després ens costava que tornés a pujar, vull dir que té els seus anys i el sistema a vegades falla també, doncs no sé. I després quan estàvem parlant de patrocinador preguntaven si FIEC podria posar el nom a 2 equips de l'ACB. En principi no. En principi no. Aviam, és com una mica al revés. És com si nosaltres portéssim Fiat i, no sé, i DKV, no? Seria un pèl raro, també. Llavors, no, en principi es demana o hi ha una certa exclusivitat i Fiat està amb nosaltres des de fa molt de temps i sí que és veritat que hi ha marques com CaixaBank, DAM, que estan a tot arreu, però quan ets un patrocinador principal és difícil que comparteixis diverses marques. No sé, no crec, vaja. I després l'última ja d'aquí del xat, que jo la reformulo una mica, és si ja hi ha disseny de la samarreta de l'any que ve i quan sortirà. Hi ha algunes propostes, però no hi ha un disseny definitiu. No hi ha un disseny definitiu, de moment. Quan sortirà... No tenim una data encara marcada, la veritat, no és algo que hem de marcar, però no tardarem molt de temps. I la mascota? Exacte, anava a preguntar el mateix, Rafa. Lo important, la samarreta ens és igual, la mascota. Sortirà aviat? Sí, en breu sortiran les 5 opcions, el top 5, i a partir d'aquí els abonats podran votar la que els agradi més. Amb tots 5 amb dibuix, ja ha fet una proposta dibuixada, que ja n'hem vist algun esbós, no avançaré res, no avançaré res de res, però estem acabant de fer aquest dibuix millor, amb colors, amb no sé què, es presentarà i els abonats podreu votar i a partir d'aquí la que guanyi es farà amb tamany mascota. Doncs la tindrem ja a principi de temporada que ve. Sí, deies que sí. Per aquí estan preguntant si hi ha la nostra. Això nostra. sí que són bones notícies. Molt bé, molt bé. Pregunten si hi ha la nostra en aquest top 5. No, jo no dic res. I després, mira, i diuen, el color de la pista es canviarà? Sí, es pinta aquest estiu es pinta la pista i canviarà el color. Sí, tot són bones notícies. Al final això del color... Estiguem a l'ACB, la pista tornarà a ser vermella, tindrem mascota al setembre... Això es comparteix amb un altre equip. Sí, però al final el color de Girona és vermell. Va canviant en funció de l'equip o...? No. La pista, el que és els colors del costat, seran vermells. Seran vermells. Sí. Home, ficar els 2 equips que hi juguen, Uni i Bàsquet Girona, els 2 són vermells. Sí, de fet també és vermell el seu color. També s'ha de polir, s'ha de fer una mica de feina a la pista, que ara ja està una mica... el que passa durant una temporada quan hi jugues tants partits, no? Que s'acaba fent malbé. També hi posem i traiem els vinils, es posa i treuen lones, llavors, s'ha de polir tota i a l'estiu aprofiten sempre
per polir-la, perquè aquest any, a més l'Ajuntament la pinta. Guillem, ja el teu torn. Sí, després un parell de preguntes a moda de curiositat per acabar. L'altre dia un seguidor del Soterrani per Twitter ho comentava i és el dubte que ens ve tot sempre. Quan Bàsquet Girona fa una publicació, quan parla d'Estefi Batlle, és Estefi Batlle. Quan parla de Marc Gasol, és Marc Gasol. Però quan parla de Jordi Pla, és Jordi Pla i Comas. Per algun motiu especial? A ell li agrada anomenar els dos cognoms. No sé. A mi també m'agrada que em diguin Estefi Batlle Pont, però és veritat que en el Twitter i tot això tinc Estefi Batlle, però bueno, s'ha de reivindicar l'altra part també, i sobretot hi ha cognoms que es perden, no? Que en el meu cas passa, Pont amb T, doncs es perd. No sé, és un tema que en Jordi sempre l'hem posat els dos cognoms perquè ell ens ho ha demanat d'aquesta manera. Igual que Pla va amb accent. Correcte, però m'has deixat l'última pregunta ja amb safata directament. Perquè era, siguent de Besalú i dir-se de segon cognom Pont, és algo històric del cognom, de la família, o és casualitat? No, és totalment casualitat, perquè la meva mare no és de Besalú, precisament. O sigui, el meu cognom no ve de Besalú. Vull dir que és casualitat. Però sí, és algo que no ets el primer que m'ho diu, ni crec que sigui l'últim. Està ben buscat, és a dir, que la teva mare que vés a Besalú diguent-se Pont, trobo bo. Està bé. Doncs, Estefi, moltes gràcies per haver vingut. Una última cosa. Sí. Hi haurà himne? Perquè es va parlar en una entrevista amb Marc. Com? Sí. Però no sé quan, no sé si us diré al setembre o a l'octubre o no en tinc ni idea, però també hi haurà himne, sí. Hi ha diverses propostes també o s'ha contractat algú? Encara estem en ello. Això sí que no és com l'altre que ho tenim avançat, però tenim idees de qui ho podria fer i, bueno, estem en ello. Aviam si surt bé, perquè a vegades els himnes ja sabeu que és algo complicat, l'himne, però, bueno, sí, ho intentarem. Ens fa falta un himne, crec. Tot i que ja en tenim alguns, però, bueno, ens fa falta algun himne. Doncs això, Estefi, que moltes gràcies i moltes gràcies encara més tant a tu com a Marc i totes les persones que esteu fent el Bàsquet Girona, que ens ha passat a molts que això que deies, és a dir, que portem pràcticament menys de molts pocs anys amb aquest club i a molts ens sembla que sigui un club que ja portem seguint tota la vida, que això en aquest cas crec que és important i és gràcies a vosaltres que ens heu fet sentir un club molt familiar. No, merci, sobretot a la gent que ens aneu seguint i que feu tot el que feu, perquè al final, mira, jo, ja acabo, però el dia de Saragossa, ostres, quan vaig veure a tots els que éreu allà, em venien ganes de plorar, de l'emoció, de dir, ostres, mira tota aquesta gent que ha vingut fins aquí amb una cosa que estem treballant el dia a dia, com està responent la gent i com contenta està la gent aquí a Saragossa, no? Ja sé que al final és a prop i tot el que vulguis, però, ostres, i després de Betis, Després de Betis. No, superimportant. No, si l'endemà del Betis tot semblava un funeral, vull dir que en soc conscient. Però, ostres, que hi hagi la gent que respon i veure tot el seguiment que feu i que cada vegada sigui més gent, no?, que estigui aquí seguint, és que omple bueno, per mi és un... Ja m'omple tota la feina que estàs fent, totes les hores que hi estàs dedicant, no? I quan veus els vídeos aquests i que veus tanta gent contenta i tot, bueno, molta emoció. A vegades que ens posem algun vídeo de la Final Four o alguna cosa allà a l'oficina perquè realment et puja l'ànim. Quan va passar lo del Betis ho vam fer. Quan va acabar lo del Betis, anem a mirar això, hosti, que podem, no? Que endavant i que hem de seguir i que si malauradament no haguéssim tingut la permanència, escolta, seguir a treballar per tornar a estar a dalt amb això. Al final el projecte va molt més enllà, no? Bueno, jo també hauria de donar les gràcies de part de l'equip de Soterrani, perquè gràcies a tu sé que et donem molt la tabarra per WhatsApp demanant jugadors i tot això. Aquest any no. No, però sempre em donava bastant. I gràcies perquè gràcies a tu ens has deixat molts jugadors i tot això. Ha pogut venir molta gent. Ja sé que voleu el Preci, però això ja no és cosa meva, ja? Però sí, no, a veure, jo des del primer moment que m'ho vau comentar hem intentat estar allà. Aquest any sí que és veritat que heu parlat més amb l'Oriol, però bueno, sempre que podem, ja ho sabeu. Merci, Moltes gràcies, Estefi. Moltes gràcies.
Bona Que vagi nit. molt bé, bona nit. Igualment. Adéu, adéu. Ja està. Tenim mascota al setembre. Jo ja he fet la temporada. Sí, sí. Vinga. Mascota, Ja està. mascota Bé, el parquet vermell. Que... Parquet vermell, ja era hora, que cantava aquell blau, la mare de Déu. Sí. Sí, sí. Parquet vermell, mascota, equip ACB. Ai, Què voleu perdona, més? mira, havia de... Himne. Perdona, Salín, que no l'havia vist, l'acabo de veure ara. Havia de Què ha preguntar dit? el pressupost per la temporada vinent. No l'acabo Bueno, si de aquest veure. any es rumorejava que eren 3,5, suposo que ens mourem per allà mateix, no? Sí. Bueno, suposo, depèn. Si ve algun... No, O creixen tant els pressupostos, no? Depèn del patrocinador. Se suposa. Algo més a comentar? Voleu comentar alguna cosa més? No. Si no, anem Molt bé. per... Ai, espera, que aquí haig de canviar-ho tot. Bueno, el que hem de comentar és que, a part de capacitat, d'un pavelló per tenir més capacitat, ens fa falta perquè màrqueting del bàsquet Girona disfruti. Va. Els hi falten recursos en el pavelló, en aquest equip. Sí. Comentem el que va passar a la mitja part, Guillem? Sí, un tema important. Quan posis la foto avisa, perquè... Ja l'he posada. Surt ja? Sí. Veieu aquesta foto? No. Portàvem un minut de partit. Portàvem un minut de partit del tercer quart de l'últim partit de Lliga, que es veu aquí l'equipació del Baskonia, que també és de jutjat de guàrdia aquesta equipació, però bé. Sí. No venim a comentar això. Venim a comentar que si veieu la zona VIP, hi ha un home amb americana blava, Faig zoom. Ahí va. que entenc que coneixereu aquest senyor. I tant. Sí, vull, Ara hi. No, però que es vegin les cadires buides, Josué. No, però perquè vegin qui és l'home. Ara torno a ampliar... El senyor, correcte, com diuen Salenga, Gasol Father, el pare del nostre president. És a dir, tota la zona VIP estava buida, menys el senyor Gasol, que ell estava mirant el partit. I després, quan estàvem al minut 7, que portàvem 3 minuts de joc, 3 minuts de joc de bàsquet, que reals serien 5 o 6. Què va passar, Josué? Tens algun vídeo? Sí. Poso per aquí. Va entrar tota la zona VIP, va entrar tots els VIPs, veus, el partit estava en joc, entren. Pots ampliar aquest senyor que saluda al públic? Sí, vull. Ei, fred. Hosti. Ara torno a posar. A veure aquest senyor. A veure'l. Aquest que va amb la samarreta del 33, del Gasol. Exacte. De Marc. Que diria que no és família de... No és família Gasol, no? No és l'Adrià Gasol, oi? Diria que no. Senyor Rafacín, bona nit. Bona nit, què tal? Ens podries fer un... És que m'agradaria saber-ho perquè no hi he estat mai. Una valoració ben detallada del càtering del bàsquet Girona? No vaig sopar. Però valoració global d'entrada? Una valoració global del càtering? Molt bé. Molt Nota, bé. posa nota, sisplau. Que no poso notes fora de classe. Ja ho saps. Un 7 o un 8 o un 6 o un 9? No, fota-li un 8 o un 9. Va. Un 8 o un 9, és a dir, notable, excel·lent. Bé. Amb què et va endeleitar? És a dir, què és el que et va... Que dius, ostres... El salmó està molt bé. Hòstia, ja salmó i tot. Sí, sí, el fuet que hi havia allà. Salmó què? Amb torradeta directament? Però salmó fumat. Pernil tallat per un dels meus ídols de joventut, Jordi Pardo. Mare meva. Sí. Molt bo el pernil. Bueno, a veure, en general, doncs el que pot haver en un càtering, no? Molt... Bé, ja et dic, després, o sigui, amb el que vaig picar ja, després no vaig sopar. Se't va fer curta la mitja part, veritat? Sí. El que passa és que jo volia entrar en el partit, però
mentre la pilota està en joc no et deixen. O sigui, estàs allà esperant a que la pilota pari i llavors et deixen entrar. Però no seria més normal que quan comença el partit, un minut abans, posin tota la gent al seu lloc i vagin passant plates? I vagis menjant mirant el partit? Però, hosti, encara havia de... No, però pots menjar mirant el partit. No sé si deixen treure. Proposo... Tu imagina't Jordi Pardo al teu costat tallant el pernil i tu anar menjant pernil. Hòstia. Mentre miro el bàsquet. Bé. Bona proposta. Perquè jo el proper partit aniré a la meva localitat, clar. Per això, però més partit menjar pernil. Et passa, jo què sé, a Jeremiah Hill, el canoner, li dius, toma, amigo. Toma, amigo. Que, per cert, li va regalar la samarreta al meu fillol, que estava contentíssim amb la seva samarreta de Jeremiah Hill. Bueno, és a dir, que sou la família fan. És a dir, no hi ha ningú més. No li podia regalar ningú més, no, Rafa? No, exacte. O sigui, el meu fillol té la samarreta de Jeremiah Hill, que a més em va enviar la foto just quan en Jeremiah entrava en el càtering. I vaig veure el mòbil, hòstia, la foto, en Jeremiah entrant, i vaig haver d'anar a dir-li, tio, li acabes de donar la samarreta al meu fillol i està contentíssim. El qual ell també. Ell va riure i sí. És a dir, el teu fillol té una samarreta vermella i negra amb el dorsal 23 i no és Michael Jordan. I no és Michael Jordan. No. Curiós. Que aquí, crec que és el teu germà, no? Javi SC11? Era el teu germà? Sí, Diu, en Gil va tindre el detall de fer un bon partit el dia que en Rafa estava a pista. Exacte. Va fer un bon partit, jo ja a peu de pista, el meu fillol amb la samarreta... Sí, tot rodó. Encantadíssims. Grande Jeremiah. Després, declaracions de la Daito. No sé si voleu comentar alguna cosa de lo que va haver a RAC1. A RAC1? Sí, a RAC1. Ja dormia, no vaig poder aguantar. És que parlaven del Barça de futbol i m'avorreix. Llavors no vaig arribar a l'entrevista a l'Aito. Bueno, que Guillem... Què diu? No, tu que vas dir que això que es volia agafar un temps... Per cert. Que en Joan diu que el saludàvem a nosaltres concretament. Sí, perquè ells en lloc de Rocco criden Rafa. I aprofitant de saludar, vull saludar també en Gabriel, el cunyat de la Judit, que sé que ens està mirant. Grande, Gabriel. Ja acabo amb les salutacions. Ja. Què diu l'Aito, Josué? Diu, al bàsquet Girona li veig projecció de futur, però encara haig d'escoltar els plans per la temporada vinent. Fins ara només hem fet balanç. Després... Ho van dir, no? Que es deixaven tant, ho va dir tant ell com Jordi Pla i Comas en roda de premsa, que es duraven uns dies, no? Però a mi això va semblar rotllo com ho deixes amb una persona, no? Una relació sentimental. Es durem uns dies, quan et dones uns dies, normalment acaba la cosa... No? O és percepció meva? Sí, no, per mi també. Però ell diu que vol esperar a saber els plans de futur del club abans de decidir què fer la temporada vinent. Se estan tomant un descanso, com els de Friends. Per això ho dic. Sí. Com els Manel. Doncs això, sí. Exacte. No ho sé, suposo que ell ha de mirar si vol seguir, no ho sé. Jo suposo que si vol seguir el club voldrà que segueixi, no? Jo crec que depèn amb qui hagin parlat ja. Parlant d'entrenadors, Josué, amb qui et vas abraçar l'últim partit? Amb en Sargatà. Sí, va ser el talismà de la classificació, de la permanència. Al final us teniu carinyo, ja, no? Sí, no, a veure, que com a persona és un 10. I com a entrenador... Bueno... Hi ha discrepàncies. I com a entrenador, tio! No, però sí, però que molt bé, hi ha molt bon rotllo. I això, no, si just va entrar... Què era al final? Al final de la primera pròrroga o alguna cosa així,
va entrar al doll una mica abans i mira, va aparèixer per allà i el Girona va guanyar. I després, ja que estàvem parlant de l'Aito Contractes, volíeu dir alguna més? Bueno, que, no sé, la gent com es diu, del xat, què opina de si aquests dies que s'han pres Jordi Pla i Comas, Marc Gasol i Aito García Reneses és per reflexionar tots o perquè la cosa sembla que la relació es pot haver acabat? En Quim diu que per mi Aito no. Sí, però és que Aito és molt bo i no tens, és a dir, quines alternatives tens? Home, segons la web de Gigantes, no? Del bàsquet. Algú que està a Manresa? Sí. Hòstia, que pesats, ja tornem amb Pedro altre cop? És el nom que... Jo no el vull, Però a dia d'avui té contracte, ell, Sí, un any més, no? Però es veu que sempre, quan acaba l'estiu, s'ho ha de repensar. Suposo que algú sembla això a l'Aito. No ho sé, Vull dir, jo em quedava a l'Aito. En Salenga diu Aito sí amb un segon entrenador actualitzat. O sigui, fer fora en Barton i posar segon fixe en Sàbat. Però és que no cal, és a dir, no cal posar... El segon fixe ha de ser Albert Sàbat. Albert Sàbat i Fuentes han de ser allà, amb l'entrenador que sigui. Jo això sí que ho deixaria que l'entrenador, si segueix a Aito o es fitxa qualsevol, el que s'ha fet fins ara. El Sàbat, Fuentes, Sacots, Juncàs, aquesta gent ha de seguir, perquè són gent bàsquet Girona ja. Sí. Això, Toni, això ara de la història d'en Marc Mandalí, més tard parlem. Ara parlem dels contractes i després... Està previst. Veus, té contracte, Pedro. Sí, Pedro té contracte, sí. Sí. Però és I la Laura diu, per mi Aito no. Sí. Bueno, no sé com deu estar la cosa. En Pedro va dir, en una entrevista no sé on, vaig veure que deia que s'ho tenia que pensar també, o alguna cosa així, Sí, que tenia contracte, però que com cada any ara es posarien a pensar i a veure si tiren endavant o... Sí, un any. O surt d'alguna manera. Deu tenir alguna d'aquestes clàusules de sortida que tenen, saps? Pot ser, no sé. I després... No sé de quan deu ser la clàusula, com per pagar. Jo el de pagar clàusules d'entrenador no ho he entès mai. I més si agafen i, hòstia, pagar la clàusula d'entrenador tens el perill que igual en 10 partits t'ha perdut 9 i el fots fora. Per això el de pagar clàusules d'entrenador jo no ho he vist mai, però no sé. En Gerhard diu, venen aires del Bages. Això diuen. No sé. Però no sé. Mira el que comenta el senyor Madrià, que és el que... Sí. Tema jugadors. Passem de l'entrenador als jugadors. Va haver-hi la roda de premsa de Jordi Pla i Comas i bé, els periodistes que van anar van treure el titular aquest, no? Dels jugadors que estaven... Pots llegir, Josué, tu que ho tens segur més gran? Com ha comentat Jordi Pla i Comas, li ha faltat. S'ha deixat el Comas, Arnau, el Comas, I l'accent a la A, I l'accent a la A, Sisplau. Ho acaba de dir l'Estefi. Hi ha jugadors que acaben contracte. Eric, Miletic, Fregelup, Jenkins i Hill. Amb alguns es vol negociar, tot i certes dificultats fiscals en el tercer any de contracte. Voleu comentar alguna cosa d'això? I després anem passant... Dificultats fiscals al tercer any contracte, què és? Per als estrangers? Però el tercer any, suposo que refereix a Fellerup i ja està, no? Sí, perquè Miletic, Jenkins i Hill... Si estem parlant d'estrangers... I Fellerup no tenia passaport europeu, també? Els extracomunitaris eren Jenkins i Taylor. Sí, però encara que tinguis europeu, tu a Espanya, quan ja portes X anys, ja tributes, ara estàs tributant menys, ja tributes el 50% o el que siguis, no? Vale. Sí, els de fora, diu en Salenga, En Salenga diu els de fora. Bueno, els de fora i, per exemple, i els d'aquí també, És a dir, que els jugadors que venen de fora tenen uns avantatges fiscals que se'ls deu acabar això en el tercer any. Vale. Que potser paguen, jo què sé, el 20 o el 25% i passen al 50% d'IRPF. Aquest any han de pagar poder com un espanyol, diguéssim. Correcte. Però clar, llavors això va directament per en Maxi.
Sí, correcte, perquè l'Eric amb això ja s'hi ha de trobar siguent resident aquí. Clar. Sí? I els altres és el primer any. I Miletic, Jenkins i Hill són d'aquest any. En Hill l'any passat estava al Betis? Ah, sí. Ah, Crec que hòstia. sí. Per això ho dic. No, estava fitxat d'aquest any, no? D'aquest any, no ho sé. És a dir, depèn de si va jugar aquí a Espanya un altre any o no. Però, per exemple, Jenkins tampoc, no? Quan venia? Clar, però Venia Jenkins sí que havia tingut un passat aquí. Jenkins Clar, havia jugat aquí. Miletic no havia jugat a Espanya. Miletic no. Jo suposo que ho diuen en general, Miletic és a dir, no. que alguns tenen aquests Jenkins- problemes. Jenkins sí que té passat a Espanya, perquè tenia passat al Burgos i al Bilbao, si no recordo malament. I Hill ve de França. Sí, en Chef White, l'any passat a França. Llavors en Sarenga diu, Bueno, els d'aquí sempre estan pagant el tipus que toca. Els de fora cal fer una cosa semblant a la llei Beckham. Correcte. Vale. Però que això aquí, segons vaig entendre, no sé si era en tema de futbol o en tema de bàsquet, havia canviat, és a dir, que ho havien posat, per això molts de jugadors marxaven de les lligues espanyoles i se n'anaven a jugar a les Premiers i aquestes perquè tenien més avantatges fiscals. Però O per això, alguna cosa així, havia entès. per això van fer la llei Beckham, no? Sí. Per evitar No, però què fugues. passa? Que ara els millors jugadors estan a la Premier en lloc de la Lliga Espanyola, perquè les avantatges fiscals són diferents. O perquè paguen més, no ho sé. Jo crec que és més tema fiscal, Per lo que sigui, sí. Va, al final, amb temes fiscals acabes guanyant més. Sí, És el que diuen Salenga. Són favorables. Premier o Itàlia van els jugadors. Sí. Vale. Bueno, i continuem. Kino i Taylor, amb contracte, poden decidir el seu futur més ingressos pel club. El senyor Colom, Vas veure el he vist tuit? en algun lloc que ha penjat una imatge amb una pila Sí, i unes balances. sí, Una pila i unes balances. sí, sí. I ja està, un tuit així. Creieu que això que va a l'entrevista del diari de Girona, l'Estefi comentava que ofereixen un servei més integral als jugadors, en tema de l'anglès, en tema de psicòlegs... Ivancho, moltes gràcies. Ens ha fet una raid. Què passa? Que ens han fet Què ha una estat raid. això? Us refereixo que ofereixen Moltes diferents gràcies per tipus... la raid. I qui ve ara? Em vull... La raid era allò que ve gent? Sí, Sí, porta gent. benvinguts. Qui són aquests? Doncs el que Hola, deia. com veniu? No és... No ho saben. Va. No, O sí, no, diu, no Grandes volen dir. visca Girona, nanos. Aquest és el que ens ha fet la raid. Sí. Molt bé. Bueno, Però avui no hi ha crims, no? No. Diu, collons, gironí tota la vida. Becors. Seguim parlant. Estava narrant el joventut. Què va fer en Quino? Va. El que us deia, que en Quino va fer això i agafant el que deia l'Estefi a l'entrevista del diari de Girona, que proporcionant als jugadors tema de nutrició, tema de psicòlegs, tema de l'English, és a dir, feien diferents, tractaven els jugadors d'una forma com més personal. Dic, quan vaig veure això d'en Quino, el primer que em va venir cap va ser el senyor Gasol haurà entrenat els jugadors a posar icones, imatges i varis per ser encara més l'intriga d'aquests, de què faran l'any vinent, com el tema de Dalí que tenim d'aquí una estona. Podria Va ser. una estona que és el següent que parlarem. En Quino, igual que en Taylor, té una clàusula que pot pagar i quedar lliure. No? Sí. Jo en Quino m'ha passat una cosa, Al principi de temporada el defensava molt. Després no podia amb ell i al final li ha agafat carinyo. En Taylor tots creiem que pagarà i quedarà lliure. D'en Quino què en penseu? Ho farà o no ho farà? Jo crec que amb el tuit aquest de la pila i la balança és que s'està plantejant Andorra o quedar-se a Girona. Clar. La balança entenc que és això, saps? O tornar a casa o quedar-se aquí i sortir de festa. Què creieu vosaltres? Que es quedarà o marxarà? La Laura diu en Quino es quedarà, opinió personal.
en Quim, en Quino, el Bull amb nosaltres, Salenga que pensi en platea. Hi ha una platea a Andorra o no? Home, No, a Andorra hi ha pubs força interessants. Sí? Sí, home, sí. que muntin una seu de platea allà i ja està. Sucursal de platea a Andorra, Clar, i se l'emportin cap allà. Per mi ja pot marxar. per mi tinc la Sí? sensació Hòstia, doncs jo... Ostres, Jo, bueno, Jo- jo, a això mi no m'agradaria, eh? A veure, si es baixa el sou al mínim i es queda de segon base, encantat. Per mi. Qui no de Jo em segon, passa el mateix que... Em passa el mateix que la Laura, que jo crec, no sé, que potser es quedarà. Aquest final de temporada també l'he vist més carinyós amb l'afició. No sé, jo crec que no... És a dir, durant l'any no se l'ha vist molt a gust. És a dir, hi ha hagut partits que has vist que la gent ja d'allò, però que al final jo crec que li ha agradat Fontejau. Sabem que diu la clàusula de Taylor, Fontejau quina és? agrada. Crec que van dir 300.000, no? No sé on ho vaig veure. 200 he llegit jo. 200? Sí, no sé. 200. I Tens? d'aquests que acaben contracte i el club voldria negociar, qui us quedaríeu a part de l'Eric? Dels primers. Sí. I en Jeremiah. I tenim? Potser Eric... Eric tenim Eric, Miletic, Maxi, Jenkins i Hill. Clar, jo em quedaria amb Eric, Miletic i Jenkins. Contem que Sorolla està pràcticament renovant, no? Segons deien els rumors per Twitter. Sí, això després. Després Això ho va dir ve... en... Ah, però després, vale. Després ve l'altra part. Vale. D'aquests que sortiran en pantalla, els que ens quedaríem. Sí. Comença Rafa? Eric i Jeremiah. I tu, Josué? Jo he dit Eric, Miletic i Jenkins. Em quedaria. Doncs jo els que... I Quino i Taylor no? Taylor, per suposat, Però vull dir, aquests dos contem que... O sigui, com estan a part... Quino i Taylor no entren a la quiniela, no? Dels de dalt. Entren, però... Són ells qui decideixen al final, no? De Taylor creiem que pagarà la clàusula. Tant de bo es quedés. Suposo que... Clar, ojalà. Però suposo que vindrà algú. Jenkins és Yankee, oi? No té passaport ni res, no? No. Doncs jo d'aquests que hi ha em quedaria Eric i prou. És que Miletic també m'agrada, però... Depèn del que hi hagi al mercat, potser me quedaria Miletic, però depèn del que hi hagi al mercat... A mi també, però clar, repeteixo gairebé tot el joc interior a expenses de què decideix fer en Marc. Clar, també. Clar, i jo crec que algú has de canviar dins del joc interior, no pots tenir el mateix. Sí, però, per exemple, Antoni Lara posa Jenkins, Eric i Miletic. Jo, Jenkins, m'ha agradat molt el que he vist d'ella, però, ostres, ocupar una plaça extracomunitari amb ell, comptant que potser, si en Marc no segueix, potser haurem de fitxar un pivot Yankee, l'altra plaça la donaries a Jenkins? Clar... És que depèn. Jenkins, si traiés un passaport d'algun país random, i tant que me'l quedava. Sens dubte. Però és el que dius. No sé si haurem de necessitar la plaça extracomunitari per fitxar un 5. I després, el següent pàrraf que faltava, Garino, Sorolla, Prakachin i Paul tenen contracte en vigor, però tant el club com un jugador poden negociar el seu futur. Tot depèn de si segueix a Ito i els plans de futur del bàsquet Girona. Rocco ens l'hem de quedar. Som roquistes tots, eh? Tots. Sí. I Sorolla se l'ha renovat. Però clar, aquí posa que ja tenia contracte en vigor. Això és un tuit d'en Marc Mundet. Sí, bueno, jo crec que... Que en Sorolla està renovat és un tuit d'en Marc Mundet. Rocco i Sorolla d'aquests els veig bé. Sí, jo crec que és amb el que considerem tots. Dos que d'aquest grup serien els dos que em quedaria.
Sí, he dit sorolla perquè no em torni a apunyalar, eh? I Garino i Paul, en aquest cas... Mira el que diu en Tyron. Jo suposo que... En Tyron diu, Miletic ha fotut millors números que Rocco, encara que no ho sembli. Hòstia, doncs a mi les sensacions que m'ha fotut a Miletic amb en Rocco no té res a veure. Una es va menjar la vida i l'altra sembla que no tingui gana. Que suposo que són, al final, és la forma de ser, però, ostres... No ho sé, jo, en principi, m'agrada més Rocco. O sigui, si Miletic, que també té més caràcter. També em sembla molt bon jugador, Miletic. Que per això, jo no puc pretendre tornar a competir a l'ACB amb el mateix joc interior i algun canvi haig de fer. I ara mateix el canvi el veig més de cara a Miletic que de cara a Rocco. Però també, una altra cosa que diu és això de... Tot depèn de si segueix a Ito. Però clar, s'han donat un temps. Però la plantilla s'ha d'estar mirant i movent. En Jordi Pla i Comas va dir que no pararien, que la maquinària havia de seguir, independentment del que decidís en Marc, del que decidís la Ito, que havien de començar... I va ser a Ito o va ser Jordi Pla i Comas que va dir allò que eren conscients que la plantilla que teníem no era una plantilla amb tiradors, però que els triples s'havien de buscar o no sé què passava, la posició... Qui va ser que ho va dir això? Jordi Pla i Comas. Per això dic que entenc que serà el primer que farem aquest estiu, de dir, anem a fitxar tiradors i ens ho traguem de sobre perquè el que hem passat aquesta temporada no pot tornar a passar. Jo és que, a veure, crec que hi ha molts equips en el bàsquet d'ara que van a tirar triples, però si tu tires els triples que fas, has de fitxar algú que les enxufi. Però si no, però Rafa, no pots pretendre anar a tirar triples amb gent que no és el seu fort. Correcte, però és que és el que hem dit sempre tu i jo. Antes el bàsquet era millor perquè ara el bàsquet s'ha convertit en un concurs de triples. T'has de posar en blanc i negre, home. Aquell 4 que pivotava, entrava a l'ampolla i anava a taulell. Hòstia, en Middleton, el seu toca taulell. Hòstia. Per això t'he dit que antes era millor. Ara qualsevol jugador et fot a tirar de 3 i ja està. Tyson Pérez, com vingui el Pedro Martínez, millor que no. No, però clar, és el que diuen, que és que en Salinga, que en Tyson és de l'Andorra. Ja. I a Andorra puges, Sí. No, i que sí. Si els rumors de que ven Pedro Martínez, no crec que en Tyson Pérez vulgui venir aquí. No, i després... Sí que hi ves en Pedro Martínez. Com està fent la temporada també és que s'anirà a l'Andorra. Però és que, un moment, però aquests rumors, qui són aquests rumors d'en Pedro? Qui ho diu, això? Gigantes del bàsquet, no? Però Gigantes? A mi m'ha arribat... O la Gigantes, la revista. La revista Gigantes. Gigantes o Gigantes? A mi m'ha arribat des de Manresa. És que ja sempre dic Gigantes. No des de Girona. Gigantes o Gigantes? Gigantes. Jo dic Gigantes per la conyada. Bueno, però Gigantes és una revista que, bueno, que aquests sí que hi entenen de bàsquet. I aquests diuen que Pedro Martínez vindrà. Sí. Mira, el que diu la Laura, no podem canviar tot l'equip. Hem de pensar que ens quedarem jugadors que potser no ens agraden. Doncs avui en Jan Torrent ha posat un tuit en el que deia Bilbao, Girona, Manresa, crec que era, no? Que canviarien quasi tot l'equip. Mira, si vols, ho busco en un moment. Sí, en Jan ha estat. Sí, exactament. No sé com era. Hòstia. Mira. Veus aquí? El Surna Bilbao ha anunciat la no continuïtat de 5 jugadors per a la temporada vinent. Altres equips que es poden veure a la mateixa tessitura podrien ser el Manresa i el Bàsquet Girona. Reinventar-se any rere any. Bueno, al final, això tampoc hem descobert la sopa d'all, perquè al final això és la vida dels equips petits. Ara, als anys 2000, i als anys 90 i als anys 80. Quan tens el que es passa a Girona, quan et surt un Taylor, te'l fotran segur. I els jugadors que no et surten bé, o te'ls quedes o els canvies. I per suposat te'ls canvies. A l'època Balbi,
Cada any teníem nova plantilla. Correcte. Cada any havies de canviar-ho tot. I ara perquè internet... Hòstia, I ara perquè internet ens ha donat molta informació que abans no teníem. Però tu quan et despertaves als matins, llegies el Punt Diari i et parlaven d'un jugador americà que no havien sentit el nom ni a casa seva, però tu, només a sentir aquell nom americà, ja t'il·lusionaves? Això era fantàstic. Sí. Anava el director esportiu a la Liga de Verano de Las Vegas i es portava a dos tios que no coneixia ningú, però després un dels dos resultava bo. Correcte. L'altre no, però un dels dos resultava un crac. Fitxaves Taylor i Jeremiah Hill i et sortia un de bé i un de malament. Sí. Em sembla que diu que encara hi van, Taylor i Jeremiah han sortit bé tots dos. Bueno, Jeremiah... Bueno, Jeremiah al final ho ha arreglat. Val a dir que ho ha arreglat. Però ho ha arreglat en l'últim partit. Sí. Jeremiah, a la que el van posar de base, va millorar moltíssim. Això sí. Però en Jeremiah, Rafa, no em diràs que és força motivat de la vida. Sí, però, hòstia, un tio així amb ganes, amb empenta... Sí, però que també s'ha de dir... Calma, my friend. Passa'm en Taylor i aquesta gent, sisplau. Vale, que alguna vegada es flipa, però... Que no ets Allen Iverson, no ets Allen Iverson. El pentinat. Mira, gràcies a la lesió de Shurter va venir un tal Loculage, Hombre, Brian Shorter. Brian Shorter. Vale, i anem per el que ens han dit abans ja. La foto del Dalí, sisplau. La foto del Dalí? Sí. La història de Marc Gasol. El senyor president. Molt bon jugador, molt bona persona, molt bon però en tema d'imatges, molt pesadet, Què vol dir aquest senyor amb això? Què interpreteu entre tots? Què interpretem? Jo el que interpreto és en Dalí està en una barca mig del mar relaxant-se. Doncs això, que comença de vacances i que toca desconnectar i relaxar-se. Què és el que hi ha al pal? Que se'n va amb una barca a Menorca, no? Suposo. Què hi ha al pal? No tinc ni idea. Què és allò? Un coet? Una bala? Sí, sembla una bala d'aquestes de... La Torre Akbar? Què és? En Salenga diu, crec que és clar, s'ha buidat i es mereix un descans. Hi ha alguna IA, intel·ligència artificial, que interpreti imatges i digui coses de la imatge? Suposo que sí. Algú coneix alguna intel·ligència artificial? Ara està sortint també. Em fa por el que pugui interpretar la intel·ligència artificial d'això. Google havia tret una gratuïta, no? Com es deia? Bert? Normalment, ara el que va sortint és que tu dones informació a la intel·ligència artificial i ell et fa un producte, et fa una cosa. Però jo dic d'interpretar imatges. Perquè ara te dibuixa imatges, però jo dic d'interpretar l'imatge. Mira el que diu en Quim, diu que vol dir que no vindrà al soterrani. Exacte, que ja ha marxat de vacances. Sí. Exacte. Bueno, avui ha penjat un direct que estava en el seu hortet, no? No sé, no ho he vist. No ho he vist. Bueno, sempre quan desconnecta, ell se'n va a l'hortet allà. Diu, interpretar... És el que diu... Exacte, és el que diu en Gallagher, el que vam pensar tots, que a sobre et foten en Dalí, que interpretar-lo encara és més complicat. Amb Tintín encara anàvem una mica per agafar-lo. Sí, perquè tampoc... Però té pinta d'això, no? De relax. Home, és que... No, però per exemple, Tintín, com va penjar aquell que anava amb el flotador, rotllo que semblava, ostres, em tiraré a la piscina i jugarem Girona, semblava, no? Sí. I amb el banyador blanc i vermell. Bueno, el Capità Jado. Correcte, per això ho dic. No? Aquest tenia alguna cosa. Capità però Jado, aquest, per exemple, sí. Però aquí també ens està dient alguna cosa. El que no sabem és què. Home, potser algú de la muntanya, allò... Potser, no? Això del fons... Què és el fons? És una penya-segat? No.
Esport lligat? Perquè quina localització ha de ser això? Ha de ser Roses, no? Suposo. Esport lligat, Cadaqués... Li agrada molt navegar en Home, Marc, sí, això ho sabem, però... Quins jugadors hi ha per allà? Hi ha algun jugador... Cadaqués? Cuidado que no estigui anunciant el pròxim fitxatge. No crec que ens estigui anunciant cap fitxatge. El pròxim fitxatge és un jugador yanqui que aquest estiu va de vacances a Cadaqués. Cuidado que Jordan estava a Marbella, eh? Jordan estava a Marbella, eh? Qui és l'última persona que ha seguit a l'Instagram? Que anirem més ràpid. A veure. Ah, vinga. En Batman Holmes diu, somia que l'any que ve serà la bomba. Parlo del màstil aquest. Clar. Això representa una bomba? Al mar hi ha molts coloms. Sí. Colom al mig del mar hi ha molts. Hòstia. Ho tinc. Què? A Ho veure. tinc. I ve relacionat amb Estefi Batlle. Al setembre tirem mascota. Em podeu dir quina mascota es mou pel voltant del mar? Una gavina una altra vegada, no. Ho tenim. Què ha de buscar? O ha marxat? No, però ha de ser una cocollona. He anat a trucar a l'Arnau Madrià, per l'exclusiva. No, però ha seguit una gavina o què? La propera mascota del bàsquet Girona, és a dir, Estefi Batlle diu que hi haurà nova mascota. Vale. I dies abans Marc Gasol penja això. Ja està. Cocollona, males de gavina. Clar, jo... T'imagines? Sí. El cap del Gavi i el cos de la cocollona. Sí, ho veig. Posa la intel·ligència artificial i que et faci el... És que no me'n recordo com es diu aquesta de Google, que és gratuïta, tio. Dalí. No, però és que aquestes... Això són pagant, aquestes. I ChatGPT també és pagant. Perquè la imatge és d'en Dalí. I la intel·ligència sí, però és es pagant. deia Dalí, també. I no sé. Anem... Bueno, tanquem aquest tema. És que encara ens queden temes, eh? Sí, perquè no ens sortirem. Disculpeu-me. Sí? Què? Que he entrat a Instagram. Sí. Ha penjat alguna cosa? Per què? Quina amistat té Marc Gasol amb David Robinson del bàsquet Manresa? Tenen amistat? Saps el que hem de fer ara? Fer una captura... David Robinson? David Robinson? Jugador del bàsquet Manresa? Fa molt. El Mariscal, no, el del Manresa es diu... David Robinson. David. No ho sé. David Robinson l'any vinent al bàsquet Girona? Home, veig la relació claríssima David Robinson. Vull dir, no... 30 de maig del 2023. Soterrani 35. Però saps el que hem de fer ara? És fer captura de pantalla de tothom que segueix i després d'aquí 2 mesos, coses així, llavors mirar a veure qui ha seguit de nou. Saps que en Marc Gasol ens acabarà bloquant a tots? Sí, no m'estranyaria. Saps que s'acabarà bloquant a tots? Marc Gasol te ha bloqueado. Sí. Josué, Guillem, Rafa, Martí, Soterrani. El Soterrani, tots. Ens haurem de fer comptes falses i... L'altre tema, que estem parlant de jugadors que potser vindran... Mira, un moment, que Gallagher ha apuntat una cosa que també podria ser. On? No l'he vist. Què? Serà Dalí la nova mascota? Sí. Hòstia, seria boníssim, eh? Però és clar, sempre parlem de mascotes i pensem en animals. Sí. Sí? I Dalí al final era un bon animal, també, eh? Bon. Amb ales de papallona? Sí, seria... Home, l'Estefi ha sigut la campanya que li ha agradat més. Sí, vull petar-ho. Home, és que es va assolir tot.
Faré una mica més gran. Posem aquest tros de vídeo. Ara, I- posa la sotana que s'ha parlat de Va ser bàsquet interessant. Girona. Sobretot hi ha alguna molt interessant que és el mateix Ricky Rubio qui ho diu. Quin any tornes? Si haguessis de dir un any que tornes a Catalunya. Perquè has dit que si tu tornes a Europa, tornes a prop de casa. Sí. A part d'Itàlia, que això em sembla una fumada. A Catalunya quan tornes? No em deixeu fer, No, em queden 2 anys de contracte i no firmaré cap contracte més. A la No NBA. firmaràs cap contracte més. Bueno, Que fort. ho tenim. home, doncs això, ara ja fent càlculs... 2025, amb 35 anys, una Eurolliga. No, potser un any més. A mi em deixen fins que el meu fill faci primer de primària. Això és la teva dona. Em deixen, diu. No, però jo tampoc vull, Vale. vull estar molt més allà. Vale, per tant, i quan... Bueno, és igual. Vale. Ara tens 1 més 1 Un i més podria ser, com a màxim, 3. No ho veig, però sí. 35, 2025. Està bé. 35. Home, Riqui, Quants tens? no hi és. Mira, I mira'l, i com està? Com el primer dia. Aquesta temporada faràs un temporadón, Ricky Rubio, Ah, això i sí. t'ho repensaràs, això. Sí. Ja veuràs què passarà. Estic convençut. Què està passant aquí? Si ha de tornar a la penya d'aquí 2 anys, hauria de renovar 8. Clar. Clar, però jo és que hauríeu de coincidir quan torni Riqui. Estaria bé. estaria Perquè bé. en Pau va dir que li agradaria Jo jugar... sempre li pregunto quants et queden. Backdoor. Sí, és l'Andrew Wiggins de Badalona. Andrew Wiggins. En Pau va dir, quan va venir aquí, que li agradaria jugar més anys perquè el seu fill el veiés més anys jugar. Això també és una... És Jo un crec que motiu volies dir maco. que volia jugar amb Enriqui també una mica. Esperar que torni. Hòstia, això seria guapo, eh? Imagina't que tornis amb el Barça i tu estàs a la penya. Buah. El Barça hi anirà? No, vas a la Badalona. No, anirà a la penya. El Girona? A mi m'encantaria, Riqui. No tenim diners. Què dius? No, però els has fet tots, ja, els diners. Vull dir, pràcticament. No t'agraden els diners? Podria comprar el Masnou i posar USB. Això seria bonic. Això ho ha fet el Marc, amb el Girona. Això ho ha fet el Marc amb el Girona. Has jugat amb el Masnou, tu, de petit? Sí. Ho has sentit, no? Jo el que he sentit, Josué, és que tinc aquest programa, és a dir, avui quan l'han penjat a YouTube, el tinc a 3/4 parts vist i m'has posat el tall que no he vist. Li has fet I spoiler? M'has fotut, és a dir, això ha de ser de la part final del programa, perquè he portat, em sembla, 50 i pico minuts i em faltava un tallet de Estic tirant. l'entrevista. Mira, bueno, almenys ja tens un tros. Però l'has vist, eh? Sí, sé que ha parlat molt de Girona, però clar. En un moment de l'entrevista Ha diu... dit Penya i ell diu, o Girona. Sí, però és que en un moment Ho de diu, l'entrevista, a l'inici ho diu que m'agradaria, és a dir, podria acabar la penya, però fer un últim any a Girona, amb en Marc. No amb en Marc jugador, amb en Marc, l'equip d'en Marc, ha dit. Home, estaria Però molt bé. bé. Home, ell és soci. Bueno, abans, quan es fèiem socis, ell va ser soci. Ell és soci. Des ell de és soci. l'Eport. Ara ja no som socis, som abonats. Sí, ja, però me refereixo quan, quan encara es fèiem socis, a l'Eport, ell es va fer Sí. soci. Sí. Però bé, al final jo crec que Riqui acabarà a Badalona sí o sí, no? Vols dir? Jo el I veig... més després de lo que ha explicat la sortida lletja que va tenir amb Jordi Villacampa. I no venti Jordi Villacampa. Ja. No ho veieu un any, no Però ho aquí veieu un any al Barça jugar a Eurolliga. A mi em pinta més la penya que no pas el Barça, Enriqui, què és, del 90, no? Hòstia, ni idea. Ui, però és del 90? És a dir, té 33 anys només? Sí, perquè ell Clar, dels sí, més nano, 35... És a dir, amb 35 es plantarà la penya fins als 37 i dels 37 als 38 bàsquet Girona i ja està. Que diu, jo crec que en algun moment vindrà, però clar, jo vull que vingui el més abans possible. O sigui, quan Però acabi si ja va venir ara. l'altre dia. Però a jugar, collons. Sí, no, que no vingui quan tingui 40, saps? Jo li vaig dir, li dic, què, Riqui? Ja estàs parlant amb el president Gasol? I diu, sí, estem negociant. Suposo que els dos parlàvem No, suposo que els dos parlàvem de forma irònica. Jo hi parlava de forma irònica. O potser, Suposo que ell no? també. No, home, no. Va, no... I després de la sotana... Bueno, no estan aquí, Ha marxat. Ara, quan vingui... Digui'm,
De la Sotana també vull explicar alguna de l'Aito. Sí, jo suposo que ho van explicar, que diuen que un jugador els hi va filtrar. Suposo que és veritat, Al final és el que han explicat ells, però ho trobo tan meravellós que jo crec que ho hem d'explicar aquí. Diuen que va passar que l'Aito estava amb una tablet i estava ensenyant un sistema de l'últim partit que havien fet, una cosa que havien de millorar els jugadors. I tenia una primera imatge i després necessitava la segona imatge. Però, entre aquesta primera imatge i la segona imatge, ell havia anat un diumenge al Parc de la Devesa a fer fotos amb la tablet. I diu que és molt fan de fer fotos als coloms. I de la primera imatge del sistema tàctic fins a la segona hi havien unes 80 fotos de coloms. I a l'entreno van haver de passar totes les fotos de coloms fins a arribar a la part 2 del sistema. Meravellós. El senyor Aito al Parc de la Devesa de Girona fent fotos a coloms. Meravellós. Home, és que a ell li agrada la fotografia. Crec que a l'Instagram o no sé què posa... Totes són fotos així. Fotos de coloms. Coloms d'aus i coses així, sí. Però el que deia la Gisela d'Enriqui, diu, potser en 3 anys som a Eurolliga, amb el ritme que portem ja podria venir. Parlant d'Enriqui. Home, jo amb el ritme que portem... tan ràpid que igual ens toca, Sí. Jo amb el ritme que portem, en qualsevol moment, entra per fontejar un tiranosaurus rex, tranquil·lament, Sí. Amb el ritme que anem. Antoni diu, la tàctica Quiro. Al partit li passa aquestes 80 fotos. I després, continuant amb els tuits, a veure, hi ha un de... Sí que tenim coses per no haver hagut partit, Sí, després jo i aquest, d'en senyor Guillem Requesens. Hombre! Sí, si vols dir. El sondeig a peu de Twitter, Increïble, Un 3% del bàsquet Girona ha participat, Dels abonats del bàsquet Girona. Aquest va ser l'enquesta, i ara te poso això que expliques. Agafa un 3% de la població espanyola, que som 47 milions, 48. Sí, Quanta gent surt amb un 3%? Mireu 2. el volum de l'enquesta. 2 què? Espera, què som? 47 milions. Un 2 i un 3, no? 3, 48. 47 milions per 3%. 148 seria 1,5. És correcte, 1.400.000. És com si això és una enquesta a 1.400.000 persones. I això ens surt que, en principi, segons l'enquesta, un 91,39% dels abonats del bàsquet Girona renovaran el seu carnet. Tot i que no m'estranyaria que anés més amunt, Home, per sobre 90 segur. Mireu el que ha comentat Estefi, de la llista d'espera. De 1.300, quants ha dit? Hòstia, 2.000, no? Més. 2.000 ha dit. 2.000. Podríem fer 2.000 abonaments. Ojito, Ja. Que som 4.200 socis ara, no? Estem parlant de 6.200 socis, Bueno, estem parlant de mig fontejau esperant per ser abonat. Sí, quasi. Imagina't, Més o menys. Ull, És que 2.000 és les persones que anàvem a l'Eport. Sent optimistes. Sí, més o menys. Recordo, abans de que s'anunciés que en Marc venia, jo recordo estar veient un Girona Valladolid, em sembla que estàvem com 500 persones al pavelló, tot molt depressiu i tal. Vull dir que ja estem parlant d'això, de 2.000 abonats en llista d'espera. És acollonant. Doncs clar, és a dir, tu, per exemple, ara estàs a la llista d'espera i ets al 1.800, clar, saps que no entraràs.
Però si jo conec gent que vol canviar seient i no hi ha moviments, perquè, Mira, clar, en per Salenga- moure d'un seient a un altre han d'alliberar un altre. O sigui que... En Salenga és el que està dient. Que L'altre ell dia- vol canviar-se. Digues. L'altre dia em sembla que va ser, no sé si va ser, que ho comentava algú en el grup del bàsquet Girona, els aficionats, que ho deia, he intentat fer el canvi, però al fer el canvi he mirat tot Fontejau i no hi ha llocs. Clar, Hem de fer com un taulell d'anuncis i allà, mira, jo vull canviar en aquesta zona. A veure, estic en aquesta zona i vull canviar aquesta. I a veure si hi ha algú d'aquests que vol canviar, que potser, i d'aquesta No ho manera sé. es pot arribar... Clar, perquè si no, clar, si tu vols canviar i just el d'aquella zona també vol canviar a la zona on estàs, però ells no ho saben. Perquè com no hi ha moviments no ho poden fer. el tema està en que si un, jo què sé, un de lateral diu, hòstia, em costa molt guanyar gol a fondo. Si els de fondo no alliberen, aquest tio no es podrà canviar tampoc. I aquest tio no se la jugarà a quedar-se sense carnet. Per tant, clar, els moviments són molt complicats. Sí. Estem parlant que és una partida d'escacs? Sí, quasi. No ho sé. Bueno, perquè diuen que en Baskonia out, ja ho han dit abans, sí. El jugador s'ha classificat, Ja veiem que ha passat la penya. Sí. I també Antonici diu, posem sostre a Montilivi. Algú ha dit abans que el Congost puja en el sostre? Ah, sí, alguna m'ha semblat veure. Sí, van aprovar l'Ajuntament els canvis. Però és que aquí l'Ajuntament no farà pas. Perquè això ho ha de pagar Però Manresa ho fa l'Ajuntament també, eh? Sí, però El aquí... Congost és públic. Bueno, a veure, ara s'ha canviat... S'ha canviat de govern. Sí. Bueno, no sabem encara quin govern serà, però... Sí, però... No crec que estiguin per pujar un sostre al pavelló. No ho sé. Ho dubto. Lo primer, t'imagines? Lo primer, com a alcalde o alcaldessa, pujar el sostre a Fontejau. Sí, que veure si és alcaldessa o alcalde. Sí. Per començar. Home, a veure si guanyant nosaltres les eleccions a Girona ja hi haurien obrers a Fontejau. Vamos. Hem de fer un partit. Ja estaríem picant. Llibertat per l'esport, Fem un partit polític. D'aquí 2 mesos torna a haver unes eleccions. Ens presentem el soterrani. A les estatals, no? Sí. Tu tires la catedral a terra i tota l'escalinata? Tu saps l'espai que et queda lliure allà? I ja que estàs, tires l'altre també, no? A Sant Fèlix. Quin altre? A Sant Fèlix. No, cony, però entre Sant Fèlix i la catedral hi ha molta... Ja, però fas el pavelló petit com un pavelló petit i l'altre gran, els entrenaments i... Clar, tio. Si voleu fer un camp d'entrenament a la catedral. Sí, el Gasol Arena i la Gasoleta, que sigui el petit, el de la base, a Sant Feliu. Clar. Madre mia. Que tu, per anar als 2 pavellons, hagis de passar pel doll, no, Josué? Sí, estaria bé. Llavors el negoci turístic de Girona se'n va a Primones. No, es reinventa. Li posem, o sigui, al pavelló gran li diem la catedral de Girona, petit li continuem dient de Sant Fèlix i ja està. I a la catedral de Girona ja tenim el soterrani fet. Els que venen per veure jo que petava el Juego de Tronos, ja res, perquè no hi serà. Bueno, deixem la façana. Juego de Tronos ens va donar la solució, Juego de Tronos. Sí, van petar la catedral, doncs... Sí. Deixem la façana només i ja està. T'imagines? Sí, però deixem la façana, però hem de canviar l'àngel. I posar la mascota. Ah, la mascota. No, la mascota. Diuen Salenga que truquem a l'Amat, que té els plànols. L'Amat té? No. El render i tot té fet l'Amat. L'Amat volia construir un pavelló de no sé quantes persones a Sant Gregori, no? De 15.000 o... Amb centre comercial i tot. Amb centre comercial i tot. Com el de l'Espanyol. Sí. Sí, mira. Que no ens passi el mateix. No, posar-hi la primera pedra. Salenga no són planos, hi ha render i tot, Sí, exacte. Millor, a l'entrada és millor. A Girona Sud, exacte. On anirà a l'hospital. Prefereixo aquí a
l'Oest, no és? Oh, Aquesta que van fer nova? Jo venint de Platja d'Aro em va millor l'entrada sud, En Gusó també volia fer un nou camp de futbol de 40.000. Sí, i demanar entrar en les candidatures del Mundial. Ja me'n recordo. Què dius, en sèrio? Sí, Bueno, clar, perquè el volia mínim són fer 40.000. Clar, per Podem, el mínim són 40.000, sí. I que la candidatura a Espanya estigués Montilivi, sí. Ho recordo. Carai, quines aspiracions. En fi. No sé on volen treure les coses. Sort que no es van juntar, diuen Salenga, sort. Bueno, I rebenta Girona. Sí. L'altre que teníem que parlar, però ja ho hem dit una miqueta, és de qui ens quedaríem, però bueno, més o menys ja ho hem tocat, no? Sí. O sigui, jo crec que si no em deixo res, ja ho tenim tot. Ho tenim, Clavats a 11:45, Sí. Molt bé. No em deixo res, no? Ja ho hem tocat tot, el que teníem per avui. Jo no ho deia, però tinc son. Doncs som-hi, va, anem a dormir. Res més. Bueno, dir que a partir d'ara ja no sabrem quan farem programes, estigueu atents a les xarxes, perquè ara ja no hi ha més partits. Tenim una cosa que està en procés, però s'han de quadrar moltes coses. Què vols fer, un especial al Doll? Bueno, ja, l'especial al Doll, ja podem dir alguna cosa, no? Un partidet, diguem-ne. I clar, com el partidet s'ha de quadrar amb molta gent i el lloc és difícil, perquè volem fer-ho... Volem fer-ho... Botifarrada soterrani. Sí. I això, i la festa ho hem d'acabar de parlar, organitzar i tot això. El partit és el Partit Rani, no? Partit Rani. Rani. Clar, volem fer-ho en directe i que també és difícil a prendre el lloc. Per això s'han de quadrar moltes coses encara. I el del Doll és, a veure, quadrar un dia. I s'ha de quadrar també un tema important, el tema físic dels jugadors que ens presentem, no? Però això serà patxangueo. Patxangueo. Bona nit. Bueno, sort que tenim en Martí, que és jove. Hòstia, mira, per la festa del soterrani, trucar al Nacho, buscar el contacte d'en Nacho i que vingui. A repartir hamburgueses. Sí, o si Nacho s'està mocant amb bitllets, si segur que no està per aquí. Un de les dents, tio, un de les dents de Nacho. Ja que l'hem fet, amb la professió que l'hem fet, tio. Un partidet, què vull dir amb un partidet? Doncs farem volem fer un partit de 3x3 soterrani contra Bàsquet Girona. Hòstia. Bueno. Hòstia. Però... Madre mia. Mixta, bueno, com sigui. Josué, saps com estem físicament per fer un 3x3? No sé, ja, digue'm-ho més. Ets conscient que... Jo què sé. Tu, Rafa, no sé com estàs. Però veient el 3x3 que han fet tu, jo i Josué, o en Martí és Marc Gasol Júnior o estem venuts, Demà no sé. Demà no sé, i tu. Clavo com demanar l'Insta Replay. No, però per això, mira, teniu, mira, si d'aquí que ho quadrem, teniu temps a ficar-vos una mica a to. Bueno, tenim. Vinga, va, pues... Però què vindrà? Abans o després de la pujada de Sant Miquel? Més que és pel tema de la forma. Encara tenim de fer l'any passat, Hem de pujar, hem de pujar, El dia de la fut... O sigui, és que a sobre el cabron treu el tema quan va ser ell un dels que va dir que no. No, però que jo el pujo. Vull dir, quan digueu... Jo fa setmanes ho hagués fet ja, però és que ara ja fa massa calor. Sí. Fa massa calor ja. Però és que fa unes setmanes, quasi com aquell que diu, no sabíem que... Feia massa fred. Però amb l'extremització del clima és molt difícil trobar un dia que no faci fred o calor.
Per això. Clar, els Rangers, van dir els Rangers, és veritat. Bueno, jo el dia... No, vam dir Sant Miquel. Veus? A les 9 del matí s'està de perles. I que s'apunti qui vulgui. Però ho hem de fer. Sí, sí. A les 8 del matí s'està de perles, sí. Però d'un dissabte a un diumenge a les 8 no ens aixecarem. Bo, jo sí, Jo m'aixeco cada dia cap a aquella hora. Si no he sortit el dia abans, però un dissabte un diumenge normal, sí. I dinar Can Mascort, com en diu en Quim. Vinga. L'altre dia, entre setmana, ho vaig fer. Salinga. Bueno, ja, hem de quadrar moltes coses encara, aquestes tres. Quadrarem coses. Jo de moment me'n vaig a dormir. Sí. I va, som-hi. Bona nit a tothom. Intentaré fer en directe el partit, si no, farem gravat i penjarem a YouTube i llestos. Apa. Ara. Així, si fas gravat, pots fer talls. Pots fer talls. Pots fer talls que seran necessaris. Posem highlights i ja està. I ja està, correcte. Highlights, i després veus que en Gil dius, hòstia, vaya jugón. En Guillem, vaya jugón. Clar. Apa, bona nit. Vinga, bona nit a tothom. Ja.